Bona tarda. Bon Nadal. En breu començarem l'actuació d'aquest any de Nadal al Cau. Aquest any hem fet una actuació que veureu que és molt bonica. Veureu que totes les unitats participen activament entre totes i com veureu serà una cadena de valors. Cada unitat, veureu com cada unitat donarà un valor a una altra unitat i així fent un cercle que es tancarà. Espereu que gaudiu molt d'aquesta actuació. Endavant! Esperarem que passi el fred i sota l'arbre parlarem de tot. Un ritme elemental, un mar d'antenes i animals. Els astronautes volen baix, els núvols passen com qui no diu res. Amb les butxaques a les mans caminarem els passos dels peus. Vale, que estàs Rodríguez? Encara menjarem, vale? D'acord? Doncs vinga, som-hi tots a la muntanya! Voltar, gent com el pas dels meus companys.
To show people what they mean to me. Gotta travel trying to find an elbow. The best play, best out was free. They gotta know the gifts be low. I got my mom, MJ's clothes. And as a rock, the crystal pull out. Doesn't really even matter what Christmas is about. I hope the little ones are up for Christmas. I got cool out in fall. Tú ves y crees, pero no crees lo que no ves. Si lo que crees es lo que ves, entonces crees. La cosa es si no lo ves, si no lo crees. Y las cosas son así, o quizá no son sin ti. Quizá no existe nada si no estás tú junto a mí. Si el ser es nada y nada es todo y todo es. Si todo es nada, entonces nada es lo que crees. Y si al final nada parece ser lo que es, será mejor que creas solo en lo que ves. Y las cosas son así, o quizá no son sin ti. Quizá no existe nada
así no estás tú. Dog goes blue, cat goes meow, bird goes tweet, and mouse goes free. Cow goes blue, frog goes frog, and the elephant goes toot. Ducks and quack, and fish go blub, and the seal goes ow, ow, ow. But there's one sound that no one knows. What does the fox say?